I encara en l'àmbit de la política local vilafranquina, una aportació per part d'Esquerra Republicana de Catalunya que proposa que l'Ajuntament treballi en la línia de poder adquirir la muntanya de Sant Jaume. Esquerra de Vilafranca demana a l'equip de govern que després de conèixer la voluntat del casal de vendre durant el 2011 la muntanya de Sant Jaume es faci tot el possible per tal d'arribar a un acord amb la societat que permeti municipalitzar-la. El regidor Pep Calart creu que si l'Ajuntament no hi intervé, la muntanya podria acabar sent venuda per una activitat que no beneficiaria a Vilafranca, com és el cas d'una pedrera que ja està interessada. Calart explicava què suposaria per a Vilafranca si l'Ajuntament finalment adquirís aquest terreny. Ens pensem que és una oportunitat històrica perquè sigui municipalitzada, no? Per tant, que l'Ajuntament adquireixi aquesta muntanya i pugui incorporar-la al projecte que ja estem desenvolupant de la muntanya de Sant Pau. Un projecte que només amb arreglar els camins, amb fer un mirador, amb la rehabilitació de l'ermita, ja s'emporta un import econòmic considerable superior al que suposaria l'adquisició de la muntanya de Sant Jaume. Segons els republicans, la muntanya forma part de l'anomenat Pulmó Verd de Vilafranca, un projecte que porten anys plantejant i que ara es podria recuperar. Calart ens parlava com seria aquest espai. Que seria la connexió de la zona esportiva de Vilafranca a través també de camins i de zones per córrer que passarien per la muntanya de Sant Pau, Sant Jaume, fins a arribar pràcticament a la carretera de les Cabanyes, i tancaria el cercle d'aquesta zona d'activitats de lleure, de natura, etc. Per la seva banda, Jordi Rossell ha afirmat que ja s'havia parlat amb l'equip de govern per tal de seguir treballant en un projecte per incorporar la muntanya de Sant Jaume en l'espai de Sant Pau i així fer una gran zona verda al voltant de Vilafranca que serveixi per assegurar l'equilibri mediambiental.